sempre sabem que el primer partit és complicat, però bueno, hem aconseguit un punt que no estava malament per començar, aunque voldríem haver aconseguit els 3 punts, però no ha pogut ser. I ha estat un bon partit de l'equip, jo crec, millor la segona part que la primera, però bueno, m'ha de pensar en els següents partits i amb les victòries. Bueno, la nostra valoració en principi no ha de ser positiva, perquè sempre anem a buscar la victòria, però sí que és cert que si parem a analitzar el partit, teníem davant una molt bona selecció a Castella, ells també han tingut ocasions, per tant ha sigut un partit molt disputat, on potser s'ha mancat una miqueta de punteria a la zona final de finalització, però bueno, demà continuarem lluitant i això és futbol.